de la celebració del segon dimensió de febrer a la tomba de Joan Maragall va celebrar la Manlleu Florí. De fet, aquesta festa no és que no és altaveu. No és altaveu, està gravat. Aquesta festa fa molts anys que se celebra, des de l'any 1924, però aquest any hem de recordar que fa un any, aquí, el segon diumenge de febrer del 2010, vam donar el tret de sortida a les commemoracions de l'any Maragall. I que ara es pot dir que estem al vell mig d'aquesta commemoració, que continuarà com a mínim fins al 20 de desembre. Aquest any celebrarem el centenari de la mort de Joan Maragall. Ja sabeu que aquesta celebració és molt senzilla, és espontània, tothom va llegint, tothom que vulgui pot llegir un poema, i que després, en acabat de les lectures poètiques, hi haurà una mica de concert de càrrec d'un coral de joves, de Coral Albada, allà en aquell parlar. Jo ara faig una mica de balanç i d'explicació del que està sent l'any Maragall. Convido a Oriol Izquierdo, director de l'Institució de les Lletres, que vingui a parlar. Gràcies, Pere. Jo tenia el micro al davant, va bé perquè sembla que així em sentiu millor. Però, com deia el Pere, és només una eina perquè els amics de VilaWeb registrin aquesta acta. Com deia el Pere, la festa de la Manlleu Florí se celebra des de fa molts anys, des de l'any 24. I ha estat sempre una festa popular, una festa familiar, una festa d'amics. Des de fa un parell d'anys, aquesta festa s'inscriu en els actes de record de Joan Maragall, preparant o celebrant ja aquest any Maragall, que hem convocat complir-se els 150 anys del naixement, l'octubre de l'any passat, i el centenari de la mort, el desembre d'aquest any 2011. Per tant, l'any passat, aquest any, aquesta trobada potser té un to una mica més institucional. Podria tenir-lo. Però a mi m'agradaria, a tots ens agradaria, que no perdés aquest caràcter popular, familiar, fraternal, que té aquest acte. En aquesta festa d'avui sou molts els que fa molts anys que venim. Des d'abans que hi donéssim aquest revestiment una mica més institucional a organismes com l'Institució de les Lletres Catalanes. I alhora segur que alguns de vosaltres és la primera vegada que hi venim. Bé, la festa, des de l'any 24, ha anat nodrint-se justament dels fidels i dels que descobrien la festa, descobrien Maragall, se'l feien seu i volien demostrar-ho, compartir-lo, venint aquí a celebrar, a homenatjar el poeta. Quan hem convocat l'any Maragall, ho hem fet en bona part per donar-nos motius a tots plegats, per ajudar-nos a tots plegats a fer amb més fermesa, amb més convicció, això mateix. Recordar el poeta, homenatjar-lo, llegir-lo, rellegir-lo, descobrir-lo a aquells que encara no l'han llegit, descobrir-lo a les noves generacions, als nous ciutadans que són entre nosaltres i per als quals la paraula de Maragall pot ser, com ho ha estat per tot el país durant 100 anys, durant més de 100 anys, pot ser un referent comú, un referent comú. Quan hem convocat l'any Maragall ho hem fet per això. I té balanç potser és aviat, com deia el Pere, estem a l'equador d'alguna manera d'aquest any Maragall, però la nostra impressió, des de la cresta de l'onada de la celebració, de la convocatòria de les activitats, és que les coses van sortint bé. De Maragall, que Maragall és una mica més present, darrerament que no ho era els últims anys, que es publica Maragall, feia molt que no es publicava, que es representa Maragall als escenaris, més professionalment o menys, que s'organitzen activitats de record, de lectura, d'homenatge al poeta Maragall, al ciutadà Maragall, i no només les organitzem des de l'any Maragall, des de les institucions, sinó que també continua sent aquesta convocatòria, una convocatòria popular, una convocatòria dels lectors de Maragall, dels conciutadans de Maragall, dels qui el recordem per allò que va escriure, per allò que va fer, per allò que va ser. Confiem que aquesta festa de la Manlleu Florí d'aquest any ens ajudarà a tots a acompanyar-nos, a sentir-nos acompanyats en aquesta celebració i
convençut, estem convençuts, que la festa continuarà l'any que ve, l'altre, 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 encara que l'any Maragall ja no sigui una convocatòria ni d'oficial. Serà també una manera d'ajudar-nos tots plegats a donar sentit a l'any Maragall. L'any Maragall no tindria sentit si comencés el 2010 i s'acabés el 2011. No és un punt d'arribada. L'any Maragall, com totes les commemoracions que proclamem, que proposem per recordar els nostres escriptors, els nostres ciutadans il·lustres, l'any Maragall és un punt d'inflexió perquè Maragall ara, després, sigui més present que no ho era per tots vosaltres. Jo ara el que faré, i abusaré del privilegi de poder dir l'acte, el que faré és llegir un poema de Maragall, que és pel que hem vingut aquí, a llegir tots aquells que ho vulgueu, simplement fent un pas endavant quan el Miquel quedi buit i venim fins a aquesta mena d'estrada improvisada, amb les restes del poeta de l'Espena, a llegir el text que vulgueu llegir. I quin poema podem llegir? Els moltíssims poemes, els moltíssims textos que podríem llegir avui, no m'agradaria llegir-me algun que ell mateix va escriure davant la tomba d'un altre poeta, en la tomba nova d'en Verdaguer. Parla d'un cementiri diferent que aquest, d'un espai diferent que aquest, però diu algunes coses sobre el poeta i sobre el record que se'n té davant la seva tomba, que em sembla que serveixen també, que haurien de servir també davant les restes de Joan Maragall. Diu en aquest poema, inclòs en el llibre Enllà: vull dir-vos el moment de gran bellesa, a dalt de la muntanya de mala anomenada, però a davant del mar, alçaren el poeta adormit ja per sempre en la caixa de morts, per posar-lo en un sepulcre nou. La caixa fou alçada damunt de la gentada, els ulls s'estamordien temença un horror gros, la caixa era corcada, més s'alçà corollada de ginesta i altres flors. Oh, quina meravella en l'hora tan vella de posta del sol, per damunt de la gentada, veure aquella caixa alçada i el poeta en flors en ella, com un niu dintre el bressol. Oh, Montjuïc, muntanya afortunada, de sota de ta mala anomenada hi hem deixat, amb grans flors, el cos del poeta que s'obrix en flors. La tomba és la roca viva, les heures s'hi enfilaran i al de sobre de les heures els ocells hi cantaran. Cada matinada hi caurà rosada, cada dematí cançons a desdir. Dichós el poeta que les pot sentir dins la fresca obaga. El sol i la lluna hi aniran passant, el sol i la lluna i el mar al davant. Dorm, poeta, dorm, que els ocells ja canten. Tu, que aimaves tant, tant, els vells cants, seràs feliç, faràs aquell somrís. Per la gràcia del somrís, has entrat en feliç. I engega el seu fill, que és que ja t'ho diu una cosa. Com veieu, hi ha unes quantes càmeres aquest any, aquest acte s'enregistra, per tant, veieu i que sàpiga que el filmaran. Ara no el dic per espantar ningú, però és un fet. Potser seria bo, a més, per facilitar, per evitar després que hi hagi cap malentès o cap usurpació d'identitat, que en el moment de pujar aquí digueu qui sou, abans de llegir el poema, i el títol del poema, i llegir el poema. Joan Josep Isern, et presentes. Soc Joan Josep Isern. I he triat per llegir Els Ametllers, que és el poema que obre el recull Enllà. I he fet la tria per dos motius. El primer és gairebé obvi. La festa d'avui té dos grans protagonistes, la veu del poeta i la
segon motiu és que aquest poema té un subtítol que diu Fulls de dietari de 1901. És a dir, que és un poema que s'estava escrivint ara fa exactament, jo diria gairebé dia per dia, ara fa 110 anys. I dic dia per dia perquè el poema està dividit en tres seccions, en tres parts. La primera té data 23 de gener, la segona 6 de febrer i la tercera és demà passat, per als 110 anys, seria el 15 de febrer. Per tant, em sembla que és força adient començar a llegir els anells. 23 de gener. Avui, per la primera i dolça volta, m'ha sorprès la blancor dels ametllers, traient el cap per sobre dels glacers, color blanc de les monges caputxines. Semblaven esfereïts de sentir-se tan florits, tots sols entre les bullines. 6 de febrer. Avui semblaven valents i semblava que cantaven afrontant a tots els vents i a les neus que els vents portaven. Sota les neus imminents, cantaven de l'alegria d'haver florit innocents abans de l'hora i del dia. Des del fons dels jorns vinents, plorant, la primavera els beneí. 15 de febrer. Avui ha caigut neu damunt les flors i damunt de les coses primerenques. Un matí de blancor que el sol ha fos. A migdia, poncelles vermellenques han tret el cap florit entre la neu i han resplendit enmig de la blancura. Els ametllers han dat gràcies a Déu, agitant llur rosada d'estiu. Em dic Dolors Borau i he triat per llegir un poema que es diu Diumenge. No només perquè avui és diumenge, sinó per l'alegria, pel cant a l'amor que representa. Qui no tinga en la finestra dos testos de flors germans, un ocell dins d'una gàbia i un cor ben enamorat, no sap lo que és benaurança ni podrà saber-ho mai. I a feus dic que és bella cosa el diumenge, al desvetllàs, veure en les flors la rosada, sentir l'ocell refilar, i per gaudir-lo amb la Inia, un jorn de festa al davant, amb la Inia que us espera abocada al finestral, amb el vestit dels diumenges, que és aquell de colors clars. Aquell encantament de cap altar, allà en els plans més alts, al peu dels cims augustes, del color esmortuït de l'hora baixa, me reprèn i em redona la tristesa feconda. Ai, altes soledats, cançó de dolces, amb els herbatges verds, on canta l'esquellot de la ramada i el bosc silenciós i la masia lassa. Després ja hi anirem, a la masia, més ara als cims davant descolorint-se, i al costat l'amic febrós que en la gran quietud de l'hora baixa me parla amb la veu velada per una febre divina. Passa una àliga al cel que sembla que amb son vol l'espai s'eixampla i tot resta més buit i més quiet quan s'ha perdut enllà. La fosca avança. Davant i al peu dels cims hi ha una casa abandonada. Entra la fosca per la porta oberta i sols troba el silenci, arrupit pels racons de les estades i al vell mig del corral i al peu de les escales fins a la llar del foc. Déu meu, allí el silenci, en la llar,
on he vist tantes vegades, enfeinada a jupir-se amb gran humilitat, més no sense gràcia, la bona dona que el marit la mira fent saltar els genolls al nen d'ulls grossos, encantats en el foc que els il·lumina mentre el calderó ronca en les flames. En la llar, la tenebra i el silenci. Ja us anem. Anem a la masia. Encara hi serem a temps pel retorn de les ramades que velen amb 100 vels. Les esquenes ondulen i per sobre regna el bailet que ens dirà el nom de totes, adornant cada nom amb forta rialla. Aquella veu grava i sonora del nin de les muntanyes. Anem a la masia. Encara serem a temps que la donzella canti a la porta el darrer raig del dia que fa vermell son llarg. De cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n veu la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el vailet va buidar el vigorú i a l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a veurar-se a la font com ens fluïa, més no amb el fel posat d'altres vegades ni amb ses companyes. No, ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, el silenci dels prats i la ribera fan dringar l'escalló mentre pastua en l'herba fresca de la sol. Ella cauria. Topa de moro a l'esmanyada amb l'esmolada pica i recula afrontada. Baratola. I abaixa el cap a l'aigua i veu que el mosso. Veu poc, sense gaire set. Després aixeca el cel enorme, l'embanyada testa i amb un gran gesto tràgic per pallaixer damunt les mortes nines i se'n torna orfe de llum sota el sol que crema, vacil·lant pels camins inolvidables, brandant llang i lligament la llarga cua. Jo sóc Rafael Soteres i jo trobo molt, molt interessant la seva vinculació, per exemple, amb Goethe, però jo llegiré de Claró, donant les joies. De joies vull cobrir ta cabellera, el teu coll i el teu pit, braços i mans, en memòria de totes les carícies que vagi fent i t'hagi fet abans. Com a pluja, els ullets damunt tus membres, també com pluja els besos meus d'amor. De sota cada vez vull que s'encengui com un astre una nova resplendor. Un joiell cada vez que resplendeixi, nit serena i noble del teu cos. Però després el gran jorn, després el dia, l'esposa sense joiells, tota a l'esposa. Em dic Maria Teresa Borau i he escollit un fragment de Vistes al mar. El cel ben serè torna al mar més blau, un blau que enamora al migdia clar. Entre els pins me'l miro, dues coses hi ha, al mirar-les juntes me fa el cor més gran, la verdor dels pins i la blavor del mar. Bon dia, sóc la Roser i us llegiré un fragment de La Sardana. La sardana és la dansa més bella, de totes les danses que es fan i es desfan. És la mòbil magnífica en ella, que en pausa i en mida va lenta oscil·lant. Ja es decanta a l'esquerra i vacila, ja volta altra volta a la dreta dubtant, i se'n torna i retorna intranquil·la, com mal orientada l'agulla d'imant. Fixes un punt i es atura com ella, del contrapunt arrencant-se novella, de nou va voltant. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Bon dia, jo sóc la Mireia Caral i us llegiré un fragment de l'Elogi del Viure. Estima el teu ofici, la teva vocació, la teva estrella, allò per al qual serveixes, allò en el qual realment ets un entre els homes. Esforça't en la teva tasca com si de cada detall que penses
de cada mot que dius, de cada peça que hi poses, de cada cop de martell, en depengués la salvació de la humanitat. Car en depèn, creu-me. Hola, sóc en Joan, un de tants besnets del poeta. Aquí no ho portava preparat, però... En fi, llegiré... Quan érem petits havíem de prendre una sèrie de poesies per obligació. Era obligat a l'estar a la família, doncs, el primer de prendre unes quantes. Quan vaig ser més gran, als 18 anys, aquesta és la primera que vaig aprendre per vocació, que era quan, lògicament, el primer enamorament. Suposo que molts ens ha passat. Es diu La dona hermosa. La presència de la dona hermosa es fa del humil i del vot contemplatiu. En la presència de la dona hermosa hi ha el calm d'un repòs definitiu. A la partida de la dona hermosa te deixa il·luminat hermosament. En la partida de la dona hermosa hi ha una estela de llum que es va perdent. El record de la dona hermosa te fa trist i enyorat somiador. En el record de la dona hermosa hi ha una forta i suau meditació. L'oblit de la dona hermosa és mort, resurrecció i deslliurament. En l'oblit de la dona hermosa hi ha l'etern reconeixement. Ja està. Citaré com cada any el cant espiritual. Espero que no em parli en interès. Si el món ja està en formós, Senyor, si es mira en la pau vostra a dintre de l'ull nostre, què més ens podeu dar en una altra vida? Per això estic tan gelós dels ulls i el rostre i el cos que m'heu donat, Senyor, i el cor que si ho veu sempre. I temo tant, Senyor. En quins altres sentits me'l fareu veure, aquest cel blau, venint de les muntanyes, i el mar immens, i el sol, que per tot brilla? Deu-me en aquests sentits l'eterna pau, i no voldré més cel que aquest cel blau. Aquell que en cap moment li digui atura't, sinó el que li dugué la mort, jo no l'entenc, Senyor. Jo, que voldria aturar tants moments de cada dia per fer els eterns a dintre del meu cor. O és que aquests eterns, home, i llavors la vida què seria? Fora l'ombra només del temps que passa, la il·lusió del lluny i de la prop, el compte de lo molt, lo poc i el massa, enganyadors, perquè ja tot és tot. Tant se val. Aquest món sigui com sigui, tan divers, tan extens, tan temporal. Aquesta terra, amb tot el que s'hi cria, és ma pàtria, Senyor. I no podria ser també una pàtria celestial. Home, sóc més humana en mesura, per tot quan puc creure i esperar. Si me feia una esperança, qui s'atura? No em fareu una culpa més enllà. Més enllà veig el cel i les estrelles, i encara allà voldria ser jo. Si heu fet les coses d'aquest món tan belles, si heu fet meus ulls i meus sentits per elles, per què plocals cercant un altre cor? Si com aquest, Déu meu, no m'he negat. Ja sé que sou Senyor, però on sou? Qui ho sap?
tot el que veig que vos sempre amb mi. Deixeu-me creure, doncs, que sou aquí. I quan vingui aquella hora de temença, en què s'aculten aquests ulls humans, i viu-me'n, Senyor, uns altres de més grans, per contemplar la vostra faç immensa, sí, amb la mort, una major emergència. Boscos de Vallvidrera. Ai, boscos de Vallvidrera, quina sentós m'heu donat. Tenia el mar al darrere i al davant el Montserrat, i als peus els llocs del poeta que ja és a l'eternitat. Més enllà d'altres caremes, el Pirineu tornavat, i aquell dolç país de França que deu ser a l'altre costat. Ai, boscos de Vallvidrera, quina sentós m'heu donat. Tot baixant per la drecera he vist un arbre rosat, amb la llei que presumies, un altre se t'avançava. De massa matiner que era, ara em veus tan despullat. Les glaçades d'aquests dies, totes les flors m'han llevat. Però encara en tinc unes quantes, mira'm de l'altre costat. Ara veig que no tens culpa, em manllei, que Déu te guard, que sents tu la bona nova, no m'ho hauria semblat. De la vall de Núria, muntada de soledats, que immòbil en la foscúria i amb vostres vestits daurats, oïu l'eterna cantúria del vent i les tempestats. Verge de la vall de Núria, a vos venen les ciutats. Vers vos avancen incertes per les altes quietuds i els camins desconeguts de les grans serres desertes. Troben rius que naixen van en els regnes dels pastors i ramats escallejant lentament pastoradors. Van pels cims celestials sobre les muntanyes nues, les congestes brillen crues amb blancures i mentals. Van per augustes carenes on del buit amb els afans troben, abocant-s'hi a penes, al fons de les valls serenes, les mirades blavoses dels estants. I del vent sota la fúria, menys preuador dels sentits, amb els sentits desmaiats, se'n baixen a la foscúria de la vostra vall de Núria, voltada de soledats. Aquí ens teniu, verds i tosca, vagament cercant redors, en el clos misteriós de vostra capella fosca. Cau la nit per tot arreu, nostre cor torna per salteri, ressentint el sant misteri tremolós de la vostra veu. Per què ens mireu, Verge Santa, amb aquests ulls tan oberts? Doneu-nos l'esgarrifança dels vells miracles complets. Castigueu el nostre sentit amb tant d'oblidades febres. Deu ànima a les tenebres, deu-nos la fe de la nit. Que demà, quan surti el sol, tornarem a prendre el vol per les serres encantades i els camins de les cascades seguirem de sol a sol. Les cascades que s'estan allà lluny, canta que canta, tot trenant i destrenant llur ventura ressonant sobre el negre mossegant. Copsats per negres alçàries, assordats de la remor, anirem avall com l'aigua, per les boles solitàries, plenes de vins i frescor. Quan a l'última portella tot el cel s'eixamplarà amb alegria novella, veurem la plana més vella i la verdor que s'hi fa. A l'hivern, quan neve i plou i la ciutat se remou, brillant d'insomnis i fúria,
i els nostres ulls enlluernats, veuran al llarg la foscúria, la immòbil verge de Núria, voltada de soledats. Poemes de Maragall musicals. Si voleu passar...